Ahir vaig participar en un debat per Zoom amb Pedro Altamirano, que és el cap del Partit Nacionalista Andalús i bon amic de Catalunya, i en un moment determinat ell va afirmar que si els catalans som tan rucs de continuar votant als mateixos partits que ens han enredat en l'anomenat procés, és que mereixem ser espanyols per sempre. És normal que hi hagi gent que no són catalans, però que són amics de Catalunya, que no entenguin que en la nostra nació es continua votant els que han comès frau electoral. Els que han dit que ho tenien tot preparat per fer efectiva la independència i no tenien res. Els que deien que si guanyava el sí el 1 d'octubre proclamarien la independència 3 dies després perquè deien que aquell referèndum era vinculant. Els que deien que si guanyaven unes eleccions plebiscitàries tenien tot el dret del món a proclamar una república catalana. Els que deien que en 18 mesos tindríem un estat independent. Els que deien que si guanyaven unes eleccions tornarien de l'exili, es presentarien a Catalunya i ningú tindria nassos per detenir-los. I així tantes i tantes coses. A Catalunya la paraula avui en política no val res. Els dirigents de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP nominalment diuen que són independentistes, molt bé, però mentalment estan colonitzats per la por i per l'espanyolisme. Han acabat fent del donde dije digo, digo Diego, la principal divisa de la seva política. Ara ja és definitiu. O al Parlament de Catalunya entren nous actors polítics sense els tics de l'esclau, o, com diu Altamirano, serem espanyols per sempre. Precisament per evitar-ho ha nascut Força Catalunya.